Soc la Guaira Ficapal, periodista i fotògrafa, i soc artista resident associada a l'Espai d'Arts de Racó Verd. El projecte que estic desenvolupant a l'Espai d'Arts es titula El paisatge invisible i amb ell estic investigant la relació que tenim amb el paisatge del Delta de l'Ebre. El Delta de l'Ebre és un aiguamoll que està en risc d'extinció. De fet, es calcula que en uns 80 anys deixarà d'existir de la manera en què el coneixem avui dia. Jo el que estic fent és, vaig al Delta, el fotografio amb una càmera analògica i després intervinc les fotografies en el propi paisatge. Les indundo en el mateix mar que acabarà inundant el Delta, i amb això el que busco és reflexionar col·lectivament sobre quina relació tenim avui en dia amb el paisatge i sobre quins usos dels recursos naturals estem fent. A la vegada que intento reflexionar sobre els límits de la fotografia com a eina documental. Generalment, quan treballem en projectes fotogràfics, acostumen a ser projectes molt solitaris i l'Espai d'Arts el que em permet és tenir un acompanyament en tot aquest desenvolupament del projecte. Acompanyament per part de la Raquel com a tècnica, però també per part de comissaris i artistes que ens visiten i ens poden orientar a l'hora de desenvolupar el projecte.